Tenim un Partit Popular que ja ha demostrat del que és capaç, de qualsevol cosa. Li és igual tot, li és igual els drets, les llibertats, la vida de la gent, el patiment de més de 5 milions de persones aturades, de centenars de milers de famílies desnonades amb criatures, els hi és igual. Un partit corrupte fins a dalt, un partit que fa la llei mordassa per acabar fins i tot amb els drets més bàsics, com és el dret a la manifestació i a la llibertat d'expressió. Un partit, de veritat, al que li és igual la vida humana. Això és el que tenim ara mateix en el govern de l'Estat. Tenim també un PSOE. Un PSOE de llarg recorregut, on segur que hi ha moltíssima gent honesta, no hem de fer demagògia, hi ha moltíssima gent honesta i n'hem coneguda molta, també en aquesta ciutat, que creia en les idees socialistes, que creia en els drets de la gent treballadora, però un PSOE que s'ha perdut pel camí, que ha arribat a ser una gran estructura que ha tocat durant dècades massa poder i que ha acabat fent polítiques neoliberals iguals o quasi iguals que les del Partit Popular. Estan tan perduts i estan tan pendents de simplement autoperpetuar la seva pròpia estructura que són capaços de fer una cosa aparentment incomprensible per al conjunt de la ciutadania, com pot ser presentar a Chacón ara mateix com a candidata a les eleccions estatals. Algo insòlid, absolutament insòlid. En un moment on hi ha una reivindicació massiva pel dret a decidir per la sobirania de Catalunya, transversal, plural, alegre i determinada, en un moment on una de les mobilitzacions més massives que hi ha hagut és la de la defensa del dret a l'habitatge i contra els desnonaments, el PSOE, per demostrar lo a prop que està de la realitat social i el contacte que té amb el reclam que la ciutadania està fent perquè hi hagi una regeneració real, posen a Chacón, la ministra Chacón, la del desahucio express, esa misma, que no olvidamos, la del desahucio express, la que menysprea sistemàticament el dret de Catalunya a decidir lliurement el seu futur. Chacón, que per cert no arriba per casualitat, és un bon exponent de l'estructura del Partit Socialista, d'aquell mateix Partit Socialista que encara que s'ha volgut mostrar més amable, però tampoc oblidem que el mateix Zapatero l'últim que va fer en el seu mandat va ser indultar a un banquer del Grupo Santander. No ho oblidem. Després, com que la cosa realment fa fallida i no s'aguanta, el del Partit Popular no s'aguanta i el del PSOE com a alternativa ja no s'ho creu ningú, aleshores, miraculosament, com ja deien abans, apareix una cosa anomenada Ciutadans, que sembla un catàleg d'IKEA, escoja usted a su joven candidato. Tots perfectes, preciosos, guapíssims, amb un somriure d'orella a orella, joves, el nieto y la nieta que todas las abuelas y abuelos querríamos tener. Alguna cosa no quadra amb Ciutadans. A Catalunya, què hem de dir? Convergència. Aquesta convergència que una certa habilitat política se li ha de reconèixer, siguem sincers. Perquè quan estaven de corrupció i de merda fins a dalt, són capaços de disfressar-se com a sobiranistes. Ells que han estat els amants eterns del PP i del PSOE, dècades d'una història d'amor i d'orgies desenfrenades entre Convergència, el Partit Popular i el Partit Socialista, i de cop s'aixequen independentistes i cavalguen el tigre i el president Mas se'ns presenta com el llibertador i el defensor de la sobirania. Hi ha una cosa, per no allargar-me, hi ha una cosa que tots aquests tenen en comú, ja que parlem del verb, bueno, de l'expressió en comú. Partit Popular, Partit Socialista, Convergència i Unió, Ciutadans tenen diferències, tenen clarament diferències, no són el mateix. Però tenen alguna cosa en comú. En matèria econòmica estan bastant d'acord tots ells, bastant. I sempre s'han posat molt d'acord. De fet, contra la sobirania municipal s'han posat sempre d'acord, per exemple, per retallar la sobirania municipal. La llei Montoro la va votar Convergència, recordem-ho. La reforma laboral del PP també la va votar Convergència. Així que en matèria econòmica han estat sempre bastant d'acord. Però hi ha una altra cosa amb la que jo he trobat, no he trobat mai que es digués en públic i que crec que és interessant per reflexionar, ja que crec que avui és un dia de reflexió en comú. Una altra cosa tenen en comú, i és que ara estem en un moment on tothom parla
de democratitzar la democràcia, tothom parla de revolució democràtica, tothom parla de drets, tothom parla de llibertats, tota l'estona, constantment, fins al límit de buidar de contingut les paraules. I aleshores, quan et trobes en aquesta circumstància i sembla, i dius, i per què no són un partit únic, si tots diuen el mateix i tots estan d'acord en el mateix, no? I aleshores aquí és quan cobra més importància les persones que diuen les coses i qui està al darrere d'aquests enunciats. I és veritat, parlen tot el dia de drets, de llibertats, de democràcia, però és que jo a cap d'ells, ni dels dirigents del PP, ni del PSOE, ni de Convergència, ni de Ciutadans, no me'ls he trobat ni una punyetera vegada a una manifestació, ni a una acció, ni per aturar desnonaments, ni per defensar la sanitat, ni per defensar l'educació, ni per parar la reforma laboral. Ni una punyetera vegada ens els hem trobat. Ni una. Els que portem dècades als carrers, jugant-nos-la, enfrontant-nos si fa falta, a la injustícia, ni una sola vegada ens els hem trobat. Així que què carai ens han d'explicar ara de la lluita dels drets i de les llibertats?